Protecció Civil de Can Davant busca voluntaris que vulguin formar part de l'agrupació. Actualment són 15 membres i cerquen donar continuïtat a la tasca per tal de poder coordinar millor els serveis. Totes les persones voluntàries de Protecció Civil tenim una vida privada i no sempre, a vegades, podem estar disponibles. Però el que sí ens agradaria és poder tenir un marge més ampli de dir tu no pots venir, però tu pots venir, bueno, cobrir. Protecció Civil dona suport als cossos de seguretat i d'emergència, així com al consistori quan així es requereix. Ho fa de manera altruista, sense rebre cap retribució a canvi, amb la voluntat d'ajudar a la ciutadania davant de qualsevol incidència. Les funcions que realitzen els col·laboradors són moltes i molt variades. En el dia a dia participem en tot, des de col·laborar amb la brigada en el cas d'una nevada o de el que faci falta. Col·laborem nosaltres, concretament, amb el torrent de la Cabana, que tot l'estiu és un lloc molt calent i molt conflictiu. Col·laborem amb els rurals, amb les persones que estan allà també controlant. Al llarg de l'any els serveis poden ser molt variats. Ara, per exemple, ha arribat l'hivern. A l'hivern probablement tindrem nevades, segur. Doncs, bueno, es fan patrulles preventives. L'únic requisit que demanen és que hi hagi ganes i compromís. En primer lloc, ha de tenir 18 anys i a partir d'aquí el que més es demana és ganes i compromís. Això és el principal. No? Si no tens ganes i compromís, no fa falta que hi perdis el temps. Però el compromís ha de ser l'ajudar la població, l'estar a disposició d'un ajuntament. Quan tu verdaderament això ho portes a dintre, doncs tot és molt fàcil. De moment es mostren il·lusionats i ja han rebut 3 interessats a formar-ne part. De cara a les festes de Nadal seran presents als mercats de la vila campdavanolenca per tal de donar més visibilitat a la cerca.